Hem d'implantar una lent perquè la cirurgia catarata va destinada a recanviar una lent que tenim natural, que és el cristal·lí, i per tant, si traiem aquesta lent, n'hem de posar una altra. Per això, sempre que fem una cirurgia catarata, sempre implantem una lent. I ara tenim diverses opcions. Abans només en teníem una, que eren les lents monofocals, que només tenien graduació de lluny. Ara tenim altres opcions, com són les lents tòriques, que ens permeten corregir astigmatismes alts, i les lents multifocals, que ens porten graduació de lluny i de prop, i per tant donen una independència molt gran de les ulleres en els pacients. Últimament, les lents multifocals que estem implantant són lents trifocals, que no només tenen punt d'enfoc de lluny i de prop, sinó també tenen un punt d'enfoc intermig, i per tant ens permeten una total independència de les ulleres. Les lents que estem implantant en aquest moment en la cirurgia catarata són bàsicament de tres tipus. Per una banda, les lents monofocals, que ens permeten corregir l'agudesa visual de lluny. Les lents tòriques, que ens permeten corregir graus alts d'astigmatisme per sobre d'una dioptria. I, per una altra banda, lents multifocals, que ens permeten corregir no només l'ull de lluny, sinó la visió de prop. En aquest moment estem fent servir lents trifocals, que tenen, a més, un punt d'enfoc per visió intermitja. Abans només teníem accés a les lents monofocals i, per tant, els pacients tenien que seguir portant ulleres després de la cirurgia. Ara, amb els avenços amb la tecnologia que hem tingut i, sobretot, amb l'accés a el que en diem microincisions, les que podem implantar lents per una incisió molt petita que influeixen molt poc amb la curvatura de la còrnia, els resultats refractius, és a dir, la graduació que ens queda després de la cirurgia, és molt baixa. I, per tant, això ha obert un ventall d'altres possibilitats, com aquestes que hem comentat, de lents trifocals i lents tòriques. La idea és aconseguir que després de la cirurgia el pacient depengui el mínim possible de les ulleres. Podríem dir que la cirurgia del segle XX estava destinada només aconseguir una recuperació de la transparència dels mitjans òptics, que canviar aquesta catarata per una lent transparent, i en canvi ara la cirurgia que estem fent no només va destinada a aconseguir recuperar aquesta transparència, sinó que també va dirigida a que la graduació que ens quedi després de la cirurgia sigui la mínima possible i, per tant, el pacient no depengui o tingui una certa independència de les ulleres.